Hola, bon dia. Aquest dimarts 29 d'abril hi ha hagut ple a l'Ajuntament de Manlleu, que ha començat amb un minut de silenci en record a les víctimes de violència masclista que hi ha hagut en aquest últim mes. En aquest ple no hi ha hagut cap moció. Tot el que s'ha tractat han estat resolucions de govern aprovades per unanimitat, evidenciant un cop més la falta d'alternatives i de posició. En aquest ple s'ha aprovat el trasllat de la Biblioteca de Manlleu a la seu del BBVA. Aquest trasllat, que creiem que no és l'adient per a una ciutat com Manlleu de 20.000 habitants, és degut a que els partits de l'oposició del Partit dels Socialistes, Convergència i Unió i Plataforma per Catalunya van tombar en el seu moment una proposta de l'equip de govern d'Esquerra i Iniciativa de construir una nova biblioteca. Malgrat que aquest trasllat millori les condicions actuals de la biblioteca, volem fer palès, tal com ha reconegut l'alcalde en el mateix ple, la falta de transparència i l'opacitat amb què s'ha portat el procés, que s'ha fet d'esquenes a la població de Manlleu i d'esquenes als mateixos responsables de la biblioteca. Aquesta opacitat, abans i després d'aquest acord entre Manlleu i el banc, fa que no es coneguin les condicions que hi hagi a darrere d'aquests i les contrapartides que existeixen o que hauran d'existir. Volem recordar també que fa tot just un mes un grup d'activistes de la plataforma d'afectats per la hipoteca es van manifestar a l'interior d'aquest edifici en contra de la política de desnonaments que aquest practica i que aquesta acció no va comptar amb el suport de cap dels partits de l'actual Ajuntament. El document Repensar l'Ajuntament, que ha estat aprovat, pretén millorar les dinàmiques internes per fer que l'administració sigui més propera, transparent, eficaç i participativa. Aquest fet ens xoca amb la negativa que el mateix Ajuntament ens va donar, quan fa uns mesos van presentar una proposta per tal que, entre d'altres, les entitats poguessin presentar i defensar mocions al ple. En aquest sentit, som escèptics a que aquestes propostes tirin endavant. Pel que fa a la modificació de les ordenances fiscals, s'han aprovat diferents increments a les quotes de l'escola bressol, l'escola de música i dels equipaments esportius. Entenem que amb l'actual situació social, aquest increment de preus dificulten l'accés a aquests espais a les persones amb més dificultats econòmiques. Un cop finalitzat el ple, hem recordat que el Parlament de Catalunya va aprovar una proposta de la CUP que instava els ajuntaments a revisar aquells punts de l'ordenança de civisme que criminalitzessin o estigmatitzessin la pobresa, com per exemple buscar menjar als contenidors. L'actual ordenança de civisme de Manlleu contempla sancions per aquest cas i per això hem demanat que es retirin.